Hola, som l'Ashley, la Tasnim, i la Farah, som de classe segon C. I avui us ensenyarem la teoria cinètico-molecular. aquí tenim dos vasos de precipitats. I en cada un dels vasos un hi ha aigua calenta i l'altre aigua freda. I a dins de cadascun dels vasos posarem 5 gotes de colorant. Fixeu-vos que en l'aigua calenta el colorant s'expandeix molt més ràpid. Això passa perquè a l'aigua calenta surt gas i el gas es fa als àtoms que se separen i es mouen molt ràpid. La partícula es desmunta perquè està feta de partícules petits, els àtoms. I aquí ho podem veure. El colorant s'escampa sol sense remenar perquè els àtoms estan en moviment. S'escampa més ràpid en l'aigua calenta perquè els àtoms es mouen més quan la temperatura és més alta. Això passa perquè en l'aigua calenta els àtoms se mouen més ràpid. I aquesta és la nostra explicació. De la teoria cinètico-molecular. Esperem que us hagi agradat i que us hagueu entès la nostra explicació. Adeu!